una nova setmana d'estiu que comença amb postcanvis. Este matí hem tingut presència de núvols baixos a tota la franja costanera, l'ambient una miqueta calitjós, una miqueta boirós, però a hores d'ara el sol està calfant de valent i les temperatures esperem que encara pugen més que les d'ahir. A les imatges del satèl·lit Meteosat comprovem aquesta presència de núvols baixos a primera hora del matí que van desfent-se conforme calfa el sol i esta vesprada no descartem. Això ho veurem millor als mapes de símbols. Després d'un matí amb algun núvol baix o amb alguna boireta, esta vesprada hi haurà que mirar de reull a les zones de muntanya del nord de la comunitat on podria quallar alguna tronada i escoltar-se algun tro o caure algun ruixat. Les temperatures màximes més altes. Demà dimarts sembla que desapareix el risc de tronades, creixeran alguns núvols de vesprada en punts de l'interior, però sobretot destacar que el dia serà assolellat, estable i calorós, amb temperatures que pujaran lleugerament tant les mínimes com les màximes. I de cara a següents dies, dimecres serà un dia molt calorós, temperatures per damunt dels 35 graus a les comarques més centrals en punts de l'interior. En alguns observatoris, els termòmetres fins i tot s'acostaran als 40 graus i en punts de la costa superar els 30 graus. Això sí, un ambient molt bascós també en punts de litoral. I sembla que dijous i divendres de nou podíem parlar de tronades a les zones més interiors de la comunitat. Avui per últim, i a partir d'avui, parlarem del risc d'incendis forestals en la comunitat valenciana, que avui és mitjà a tot el territori, però hi ha que tindre en compte aquesta possibilitat de tronades a les zones de més al nord. I sobretot recordeu que la nostra actitud pot marcar la diferència.